L'Albert Bosch és un amant de l'esport i de la natura, i la seva gossa, la Sud, no podia ser menys que ell. És per això que s'ha convertit en la seva companya d'aventures i són inseparables. Bé, doncs la meva mascota es diu Sud, hola Sud, saluda, i bueno, és una Border Collie i actualment té 6 anys i mig. Queda aquí, aquí, seu, una mica moguda. Jo estava anant cap al Pol Sud, vaig passar 48 dies sol creuant l'Antàrtida i just va ser com va néixer ella. I els meus fills van triar el nom i clar, Sud era evident. Són molt àgils, són molt resistents, no són grans, no són pesats, per tant no es lesionen, són ideals per la meva activitat, per fer milles i milles a la muntanya. Jo a vegades penso que ella creu que és la seva feina. I a mi m'encanta perquè el córrer, per exemple, sempre està pendent de nosaltres, no està jo pendent d'ella. És ella la que ens controla, com si fóssim un petit ramat. Per tant, és un caràcter ideal per un runner. Aquest estiu, per exemple, vam pujar a l'Aneto, que per un gos és molt difícil, perquè ha de ser molt escalador, perquè hi ha les tarteres i els hi costa molt, i a aquesta li encanta escalar. Quan tinc un repte nou i tinc d'entrenar corrent i anar moltes hores a la muntanya, li dic, Sud, tenim feina, i es posa molt contenta. Diu, ostres, estem moltes hores a la muntanya junts. És un bitxo. Tens una relació molt especial, tothom la té amb la seva mascota, però és que, esclar, jo no només tinc una relació amb ella, és que ella i jo tenim una relació molt especial amb la natura, perquè estem en llocs molt bonics, molt inspiradors, molt especials per mi, per la meva vida, i ho comparteixo molt amb ella. Per exemple, va ser una vegada que me'n vaig anar del meu poble, Sant Joan de les Abadeses, a Begur, caminant, ella i jo sols, i un 14 d'agost vam dormir en una cala solitària al mig de Montgrí, que hi havia la pluja d'estels, aquí a Sant Llorenç. O sigui, la natura, ella i jo. I moments aquests, per sort en vivim molts, però aquest me'l recordo especialment. Bé, a mi m'encantaria augmentar la família, no? De fet, tinc un petit projecte, somni, idea, de que com l'any que ve o l'altre màxim espero anar al Pol Nord, llavors poder seria el moment d'incorporar un nou membre a la família i, lògicament, posar-li Nord. Ella ja serà més gran, tindrà 8 anys i mig, que li ensenyi tot el que ha après amb la seva experiència a la muntanya, no? Que ho traslladi, que deixi el llegat. Jo crec que el moment íntim nostre del dia, que a més se repeteix sempre després de dinar, a mi m'agrada fer un moment de descans al sofà, llegir una mica, inclús si és el diumenge fer una mica de siesta, i m'està esperant sempre, i a la que m'assento al sofà, pum, se'm posa a sobre, m'abraça, l'abraço, i estem allà com 5 minuts. És xulo perquè et poses amb la seva respiració aquí, és brutal. Diuen que és el millor amic de l'home, per mi és un dels meus millors amics, realment, et fa molta companyia, hi ha molta comunicació, veus que té uns altres tipus de sentiments, unes altres inquietuds, un altre tipus d'amor, una altra manera de comunicar-se, i quan ho experimentes després t'apropes molt més, al final, al respecte als animals. No són només animals que ens donen plaer, són éssers vius que conviuen amb nosaltres, som ànimes bessones.